nom de Déu, ascendiré al tron. I visca Henry, quart d'aquest nom! Visca! Estic condemnat per robar amb la companyia d'aquest lladre. La pesta sobre vosaltres! Dóna'm el cavall, Morris, doneu-me el cavall. Silenci, panxut. Car Harry, ara no parlo des del vi, sinó des del plou. I tot i així, hi ha un home virtuós que he percebut moltes vegades en la teva companyia. Com poden tals desitjos desfrenants i vils, plaers tan erms i companyia ruda acompanyar la grandesa de Tassan? Jo era un home virtuós, com cal un cavaller. Prou virtuós, no renegava gaire. Un murri jove i inimitant que va de menester soldat i rebels! S'equivocava amb mi, senyor! Ara, caralla! Senyor, el jutge us vol parlar! La veritat, sergent, és... viviu amb gran infàmia. Qui es cenyeix en aquest cinturó no pot viure en una de més petita. I què incita el vostre adorabilíssim pensament a pensar així? Doncs, per què heu estat tan perdulari i tan carn i ungla amb Falsta i amb tu? Forticidi! Fardolf, aparta-me-la! Aparta-me-la! Porcell de senglar, Juli. Quan vols deixar de batre't de dia i clavar de nit i començar a pedassar el teu vell cos pel cel? Dol, no parlis com una calavera. No em demanis que pensi en la meva fi. Ai, minyó! Adéu-siau, mosses, ja veieu com l'home d'acció és retenit. Si no em trameten per correu express, espero que ens veurem abans de marxar. Una atletista, una atletista, una atletista. Vejam. Sí. Mira, senyor. Cavallers, el temps de vida és breu. S'acosta el judici final. Si hem de morir tots, morim amb alegria. Que pugui viure amb tu, amb veritable pau. Déu us protegeixi, rei Hal, Hal reial meu. Jo ja sabia que només hi havia un camí. Què passa, Sir John? Dic jo. Què, home? Ànim!